Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgó. Portem tota la setmana parlant de la Setmana Santa, no? Hem parlat doncs, de la part potser més tradicional dels viacrucis, de les professons, però hi ha una altra part molt lligada a la Pasqua, com són les mones, tant les mones de pastís tradicionals com les figures de xocolata. Per parlar-ne de tots els detalls, m'acompanya avui el Josep González, que és el propietari de la pastisseria Conde, mestre artesà pastisser i també el president del gremi de pastissers d'aquí de Tarragona. Molt bona tarda, Josep. De la província de Tarragona, sí, correcte. Bueno, encara més gran. Sí, encara més gran, sí, sí. Bona tarda. Com es presenta aquesta setmana de moltíssima feina? Sí, una miqueta angoixats, perquè, clar, tothom espera a última hora i llavors doncs, a l'artesà anem molt de valit. O sigui, amb la mona no hi ha cap problema perquè fas la mona cada dia, no? El problema esdevé amb la figura de xocolata, que a vegades, doncs, com que la personalitzes, a veure, xocolata ja té més feina, té més hores de feina, els canvis de temperatura són molt importants, transcendentals, diria jo, i llavors doncs, això sí que recomanaria al client que s'ho agafin més temps els altres anys, perquè sempre quedarà tot millor, tots anirem menys angoixats i a mi potser no caldrà que m'ingressin a urgències. És lo típic, no?, que potser des de la inconsciència de viure el gremi des de fora, sí, no sabem realment la feina que comporta, no?, sí, la figura de xocolata, per petita que sigui. Sí, a vegades jo, així, a petit comitè i comentant, no?, dic que a vegades hauríem de divulgar-ho, perquè no per res, sinó perquè la gent estigués informada de la feina que porta una figura de xocolata artesana, una mona artesana. Potser les televisions locals o autonòmiques haurien de fer difusió d'això. Et fan molt de cuina, i ho trobo fantàstic, i jo me'ls miro, però penso que de pastisseria també s'hauria de fer, no? Tenim un gran ambaixador pastisser com és el Cristian Escrivà, per exemple, ho podria fer ell, o sigui, ja, fixa't, te dono un nom i ja no t'he dit que ho vulgui fer jo, però el que sí s'ha de fer és divulgació, s'ha de fer divulgació perquè tothom sàpiga la feina que poc ho comporta fer això i el sacrifici moltes vegades per part nostra, hores nocturnes. I la mona de Pasqua, entesa com el pastís o inclús tirant encara més enrere, no?, tenir els ous, d'on ve tot això i com ha anat evolucionant? Bueno, ha anat evolucionant de manera positiva, en el sentit de que jo sóc molt tradicionalista, crec que amb les tradicions s'han de conservar i el tortell que s'havia deixat una miqueta de racó, que en feies, però no en feies gaires, jo què sé, doncs amb una Pasqua en podies fer 40 o 50 com a molt, no? Ara, bueno, no la majoria, però sí que se'n fan molts, però molts més. De fet, és un problema en el sentit de que necessita una fermentació, necessita una altra manera de treballar que no és la mona de biscuit o la figura de xocolata, no? Tot el calor, el xocolata li és un problema, el que és el tortell a l'hora d'elaborar-lo també, però després necessita la calor perquè pugui fermentar, no? Totes són coses diferents, però que està molt bé que les seguim i que a la canalla se'ls faci entendre, mira, veus, aquesta és la mona tradicional de sempre, després li va seguir la de llema, jo sempre ho faig així per aquest ordre, i després la de crema. Després de la de crema ja es fan virgueries en el sentit de que volen a lo millor una tipus sàcher, o volen una de nata o una de trufa, que jo, com a servei al meu client, jo ho faig amb molt de gust, però intento convèncer-los de que no ho facin. Per què? Perquè respectin la tradició. Tenim una tradició, s'ha de seguir aquesta tradició. El pastís de trufa, de nata, de crema, ja el farem per l'aniversari, pel sant o pel que sigui. La mona, fem la mona. Igual que allò que diuen, no, és que jo li dono els diners. No. No, diners no. La tradició és la mona. Una altra cosa és que sigui el complenç o el sant, que diguis, bueno, pues ja és gran, li donaré diners en comptes de comprar-li un jersei, no? O un mocador. Però la mona ha de ser la mona. I no ho dic per vendre jo més mones, perquè més de les, en aquest moment de les que venc no puc fer-ne. O sigui, no és que vulgui ara xulejar, El que passa és que som els que som, no hi ha més gent, no es troben professionals de pastisseria, i llavors, doncs, per fer-ho malament, més m'estimo limitar i fer hasta on puc arribar, i hasta on puc arribar, s'ha acabat. I si s'ha acabat, no hi ha... L'any passat vaig tindre que penjar el lletrero de ja no s'agafen més en comandes, per què? Pues perquè per por a poder quedar malament. I potser hagués pogut fer alguna més, però més m'estimo deixar de vendre'n alguna, però donar el servei i donar la qualitat.
Ja per tancar, no sé si actualment la campanya de la Mona, per dir-ho d'alguna manera, és la més potent al llarg de l'any o competeix amb els tortells, no sé com estaria això. Sí, competeix amb els tortells, que fora de micròfon ja et comentava de que el que passa als Nadals és de que bueno, comences amb el pre-Nadal per empreses i tal, que fas els càterings, després segueixes amb el mateix Nadal per tu a la botiga amb canapés i tot, i els torrons i tot. Després d'aquí ja te'n vas cap al fi d'any, que has de tornar a fer coses de fi d'any, com coses salades i tal. I després ja el dia 1, els pastissers, no, bueno, jo almenys no obro, dono festa tot al meu personal, i el dia 2 ja has de començar a fer preparar els tortells. Clar, 2, 3 i 4, ostres, te quedes molt just, no? I això és una altra cosa, això t'has de preparar en temps, les figures de xocolata, però tampoc te pots llançar massa, perquè és que hi ha molta persona que vol personificar, que és el bo, és el bonic, perquè si d'aquesta manera saben que ho fas tu, que no ho compres por ahí, no? Perquè se personalitza tot. No et sabria dir quin és pitjor. Són dues formes de treballar diferents, la de Reis i la de... Perquè és que a la Pasqua també hi va el tortell, o sigui que no és el dels Reis, però és similar. Jo pels dies que es venen de moltíssima feina et desitjo molts ànims i que penges el cartell de que no s'accepten més comandes, que sempre és una bona notícia, no? Al cap i a la fi. És una bona notícia, però és algo que em costa fer. Em costa fer perquè jo, per mi, els meus clients no simplement són una cartera que ve aquí a deixar amb quartos. Jo m'he fet gran aquí, jo vaig començar aquí amb el meu pare, al costat del meu pare, que jo tenia 4 anys i mig. Llavors, per mi és el dia a dia és una vivència amb els meus clients i és algo que s'ha de viure. El Josep González, que com a mestre artesà pastisser, no només és pastisser, sinó que viu la pastisseria d'una manera molt, bueno, molt viva, no? Sí, jo sóc, ja us dic, a mi el disgust que tinc és que a mi em falten 3 anys per jubilar-me. La gent me diu que em muntarà una manifestació aquí fora si me jubilo. Això vol dir que m'estimen, vale? I això és el que més il·lusió et fa. Jo sóc un pastisser que treballo no per guanyar-me la vida, que també, sinó perquè disfruto fent el que faig. I quan després venen els meus clients i m'ho agraeixin, em diuen, oi, que bo allò, pues sóc l'home més feliç del món. Me preocupa el dia que jo me jubilés, me preocupa que això no ho tindré. Aquest al·licient que et diguin, oi, que bo, bueno, hauré d'invitar algú a fer... Jo m'estic preparant un obrador de pastisseria al meu xalet, per mi, per la meva família i els meus amics, I potser serà la manera de que pues, un dia faré un pastís, invitaré 4 amics i disfrutarem. Doncs moltíssimes gràcies al Josep González, mestre de traçar pastisser d'aquí de la pastisseria Conde i president del Gremi de Pastissers de la província de Tarragona, no només de Tarragona ciutat. Sí, el que dèiem, moltíssims ànims per aquesta setmana... I després, descans. Sí, després tancarem 4 dies. I res, nosaltres ens veurem ben aviat, bueno, ja després de Setmana Santa, a la propera Furgó. Adeu. Adeu, gràcies.